«Oh, Diana», va dir l'Anna agafant-se les mans i parlant gairebé en un murmuri. «Creus que et podré agradar prou perquè siguem amigues de l'ànima?» La Diana va riure. Sempre ho feia abans de parlar. «Jo crec que sí», va dir amb franquesa. «Estic molt contenta que hagis vingut a viure a Teules Verdes. Serà divertit tenir algú amb qui jugar. No hi ha cap altra nena que visqui prou a la vora per jugar-hi, i les meves germanes encara són molt petites». «Jures que seràs la meva amiga per sempre més?», va preguntar l'Anna amb entusiasme. La Diana semblava impactada. «Però jurar és un pecat terrible», va respondre astorada. «Oh no, aquest tipus de jurament no. N'hi ha de 2 tipus, ja se sap». «Mai havia sentit a dir que n'hi hagués més d'un», va dir la Diana, dubtosa. «Doncs n'hi ha un altre, de debò. Aquest no té res de dolent. Només significa fer un vot i una promesa solemnes». «D'acord, si és així, no em fa res», va dir la Diana, alleujada. «Com es fa?» «Ens hem de donar les mans», va dir l'Anna amb solemnitat. «S'hauria de fer sobre aigua corrent, però podem fer veure que aquest camí és un riu. Primer diré el jurament. Juro solemnement ser fidel a la meva amiga de l'ànima, Diana Barry, mentre al món hi hagi un sol i una lluna. Ara ho has de dir tu, proposant-hi el meu nom». La Diana va repetir el jurament amb un somriure. Aleshores va dir: «Ets una noia curiosa, Anna. Ja ho havia sentit abans, que eres estranya, però crec que ens entendrem la mar de bé». Quan la Marila i l'Anna van marxar cap a casa, la Diana les va acompanyar fins al pont de fusta. Les 2 nenes caminaven de bracet. El rierol les van separar, entre promeses de passar la tarda següent juntes. «I doncs, creus que la Diana és una ànima bessona?», va preguntar la Marila mentre pujaven pel jardí de Teules Verdes. «Oh, sí». Anna de Teules Verdes, Lucy Maud Montgomery. Així que vaig continuar aïllat i mig flotant a la piscina. Tampoc és que m'ho estigués passant bé. Llavors va ser quan li vaig sentir la veu, una mica estrident. «Et puc ensenyar a nedar». Vaig moure el cul fins al racó de la piscina i em vaig posar dret dins l'aigua, amb els ulls mig tancats, enlluernat pel sol. Ella es va asseure a la vora de la piscina. El vaig mirar amb recel. Si un paio s'estava oferint per ensenyar-me a nedar, era evident que no tenia amics. 2 paios sense amics? Allò prometia. Jo tenia una norma segons la qual era preferible avorrir-se sol que avorrir-se amb algú altre. Vivia bastant d'acord amb aquesta norma. Potser és per això que no tenia amics. Em mirava, com esperant. I llavors va tornar a dir: «Et puc ensenyar a nedar, si vols». En certa manera, m'agradava la seva veu. Sonava com si estigués refredat, no ho sé, com si estigués a punt de quedar-se afònic. «Parles estrany», vaig dir-li. «Al·lèrgies», va dir ell. «A què ets al·lèrgic?» «A l'aire». Això em va fer riure. «Em dic Dante», va dir. Això encara em va fer riure més. «Perdona», vaig dir. «No passa res, la gent sempre se'n riu del meu nom». No, vaig dir jo. «Passa que jo em dic Aristòtil». Se li van il·luminar els ulls. Estava disposat a escoltar cada paraula que li digués. «Aristòtil», vaig repetir. Llavors tots 2 vam embogir una mica, de riure. «El meu pare és professor d'anglès», va dir. «Almenys tu tens una excusa. El meu és carter. Aristòtil, el meu avi se'n deia». I llavors vaig pronunciar el nom del meu avi amb aquest accent formal mexicà. «Aristòteles. I el meu primer nom és Àngel». I llavors ho vaig pronunciar en castellà. «Àngel». «Et dius Àngel Aristòtil?» «Sí, aquest és el meu nom sencer». Vam tornar a riure. No podíem parar. Em preguntava de què rèiem. Només dels nostres noms? Rèiem perquè estàvem alleujats? O feliços? Riure era un altre dels misteris de la vida. Aristòtil i Dante descobreixen els secrets de l'univers. Benjamin Alir Sainz.